La crisi sanitària va fer evident que cal apostar per les noves tecnologies i així ho estan fent des del món judicial. Des de Justícia ja estan preparant totes les sales de visites per tal que s'hi puguin celebrar judicis per videoconferència i per els propers mesos ja seran programat nombroses. A les comarques gironines ja s'han previst fins al setembre 2.679 visites. El Departament de Justícia està preparant totes les sales de visites de Catalunya perquè s'hi puguin celebrar judicis per videoconferència. Des d'abans de la pandèmia ja s'estava treballant en aquest nou model, però la crisi sanitària ha fet evident que s'ha d'apostar per aquesta nova eina comunicativa. Hem dotat i hem facilitat que des de totes les sales de vista dels jutjats de Catalunya, des de la Ciutat de Justícia de Barcelona, a la Seu d'Urgell, al Partit Judicial de Gandesa, es puguin celebrar actuacions processals, es puguin celebrar judicis a distància i en remot. Gràcies al nou sistema es podran fer judicis o vistes prèvies telemàticament, sempre quan el jutge ho permeti. Les videoconferències es faran a través de la plataforma Webex, que es pot utilitzar amb tots tipus de dispositius. A més, actuacions processals necessàries amb la màxima protecció i garantia sanitària possibles. Això s'ha fet amb una inversió d'1 milió d'euros, aproximadament d'1 milió d'euros, que ens ha permès dotar tots els equipaments judicials dels equipaments tecnològics necessaris per celebrar vistes i actuacions processals a distància i en remot. Des de Justícia expliquen que el nou sistema els permetrà fer procediments judicials sense que es produeixin acumulacions als edificis. A més, també permetrà que professionals com metges forenses puguin intervenir en judicis sense sortir de les seves dependències. Durant el confinament ja s'ha començat a utilitzar aquest nou sistema i s'han fet 1.600 videoconferències a tot Catalunya, 126 de les quals s'han fet a la demarcació de Girona.